Aquests són els escollits de Convergència i Unió per representar el Vallès Oriental al Parlament de Catalunya. Des d'aquest dijous a la nit s'han convertit en els precandidats de la Federació Nacionalista de cara a les properes eleccions catalanes. Ara aquests noms s'hauran de confirmar en el procés nacional del partit. Escoltar els ciutadans, tractar les necessitats i solucionar-les. Amb aquest objectiu final treballaran els convergents de la comarca. Turull ja té experiència com a diputat i assegura que continuarà fent la feina que ha fet fins al moment. El meu balanç, avui ho he dit, dic, ser allà on se m'ha demanat quan se m'ha demanat. Ara parlen de si els diputats han d'estar arrelats al territori. Jo aquesta comarca me n'he fet un fart. Tothom que m'ha demanat, sigui de Convergència o no sigui de Convergència, he agafat aquell tema i l'he portat al Parlament. Jo he fet de carter. El que a la gent d'aquí li preocupava ho he portat al Parlament i el del Parlament que creia que podia interessar gent de la comarca ho he portat, no? Per tant, sí que hi ha una mica de satisfacció de la feina feta, no? Els tres escollits de la comarca s'afegeixen a Felip Puig i Jordi Cuminal, que també són del territori i repetiran a les llistes a les eleccions del Parlament. Puig es mostra convençut d'un canvi a la Generalitat i assegura que treballaran per millorar les polítiques econòmiques. Doncs amb molta il·lusió, convençuts que el país necessita un canvi i que està expressant ja aquesta necessitat, conscients de que hem de ser molt prudents, molt humils i que hem d'interpretar molt bé les inquietuds de la gent, que passen per l'economia, per la recuperació de l'autoestima, per la defensa dels interessos del país i que, sobretot, la gent espera propostes i respostes en positiu. I no ens deixarem caure en provocacions, en intents de destrucció. Les eleccions catalanes són l'horitzó més proper, però els convergents ja pensen en les municipals del maig del 2011, on aposten per tenir més força en municipis complicats com Montornès i Montmeló, i mantenir la força que tenen a Vilanova i Vallromanes, així com a la Roca, on governen per primera vegada.